Com estan? Benvinguts a l'anàlisi. Un temps que dediquem avui a parlar del retard en l'aprovació per part de l'Ajuntament de Gandia de la declaració de zona acústicament saturada de la plaça Castells i els carrers adjacents a la platja de Gandia. Cal recordar que el consistori està obligat a complir esta sentència per la qual un jutge li donava la raó als veïns de la platja de Gandia que van denunciar que patien un soroll insuportable en esta zona de la platja. Tot això mentre els empresaris del sector miren amb recel el que puga fer a partir d'ara l'Ajuntament de Gandia respecte a la zona ZAS. Parlem d'esta qüestió amb els convidats que estan avui en la nostra taula de debat. Miguel Ángel Picornell, president de la Junta de Districte del Grau i la Platja, benvingut. Hola. Gràcies per acompanyar-nos. Xavier Rodenas, regidor de gestió responsable del territori a l'Ajuntament de Gandia, benvingut. Gràcies, moltes gràcies. Vicent Gregori, coportau del grup municipal del Partit Popular a l'Ajuntament de Gandia, benvingut. Hola Marina, gràcies per convidar-nos. Tiro Palmer, és portaveu del grup municipal de Ciudadanos a l'Ajuntament de Gandia, benvingut. Hola, moltes gràcies. Bé, com deia, el Tribunal Superior de Justícia de la Comunitat Valenciana ratificava a principis del mes de juliol una sentència que declarava la plaça Castells i els carrers adjacents com zona acústicament saturada i, per tant, obligava a prendre una sèrie de mesures per a pal·liar el soroll en esta àrea. És cert que a principis del mes de setembre el coordinador d'urbanisme a l'Ajuntament de Gandia, Vicent Mascarell, assenyalava que esta qüestió anava a aprovar-se en el proper plenari, però allò cert és que a hores d'ara encara no s'ha fet efectiu, senyor Picornell. Bueno, pues no s'ha fet efectiu perquè, entre altres coses, en la darrera comissió d'urbanisme es va deixar sobre la taula perquè s'havia raonat en una part dels implicats, que era en este cas en els veïns, en els que estan directament afectats per la declaració de zona ZAS, però en canvi no s'havia parlat amb el sector dels empresaris. Per tant, jo crec que de forma unànim dels allí representats es va decidir pues, donar un termini curt perquè la sentència s'ha de complir per a poder-lo dur, si no és a este plenari i al següent. Jo voldria fer una mica de pedagogia en esta qüestió, no? Perquè parlem de ZAS i sona com un insecticida, no? I ZAS estem parlant d'una zona acústicament saturada, quan hi ha una sentència, la llei diu que s'ha de complir en els seus justos termes, però la pregunta que em faig jo és com es declara una zona, com s'executa la sentència de zona acústicament saturada, no? Hi ha una figura processal, que és l'aclaració de sentències, que possibilita que els òrgans judicials aclarisquen algun concepte que no queda clar o qualsevol omissió que continguen les sentències i autos definitius. En este cas, com s'executa la declaració de zona ZAS? Pues bé, no hi ha una resposta judicial i el que diu el jutge és que l'Ajuntament és el que ha de presentar un acord que ha de refrendar o no el jutge. I estem en aquest punt, no? És a dir, les mesures que es poden prendre pues, es poden adoptar des de la limitació de la concessió de noves llicències, que ja va aplicar el Partit Popular en la darrera legislatura, i matisse que limitació sí, però eliminació no, a no ser que els locals porten 2 anys sense cap activitat. Control horari i campanyes de conscienciació, entre altres mesures. Què passa així? Pues que a lo millor per als veïns aquestes mesures es queden curtes i per als empresaris segurament se n'ha passat l'Ajuntament un pau i mig. I estem ara en aquest punt de trobar l'equilibri per a poder presentar davant de l'autoritat judicial quina és la proposta que fa l'Ajuntament de Gandia que puga satisfer a les 2 parts en litigi. És a dir, el primer pas és aprovar en plenari la declaració de zona ZAS i a partir d'ahir presentar-li al jutge una sèrie de mesures. Correcte. Quines serien les mesures que, i el jutge dir sí o no? Clar. Senyor Rodenas. Sí, en este, ho explica molt bé el meu company Miguel Ángel, estem en este punt en el que l'Ajuntament, el Departament d'Urbanisme, que és qui li pertoca fer esta gestió, ha fet una proposta concreta, concretant mesures, que ara hem d'enviar al jutge, i jo que soc president de la Comissió d'Urbanisme vaig tindre a bones presentar que quedarà sobre la mesa, i la veritat és que la resta de companys i de companyes de la comissió van entendre així, també van entendre que era una bona mesura perquè bàsicament els veïns ens havien demanat també un poc més de temps per poder-se mirar i s'ha proposto. Evidentment, el que sí que vam acordar allí és que més enllà de les divergències que puguen tindre uns empresaris i altres veïns, nosaltres tenim una sentència que hem de complir i hem d'enviar una proposta. I si al final uns o altres no ho veuen bé, nosaltres haurem de prendre una decisió, però el que sí que volíem és que almenys tinguin el seu temps per poder mirar-se la proposta i fer-nos arribar
un acord o altres propostes que nosaltres després podríem incloure o no. Dependrà també finalment de l'acord polític i del que també si és possible des de els paràmetres tècnics del Departament d'Urbanisme. Deia el senyor Picornell que s'han reunit de moment amb els veïns. Què han dit a les seues propostes? Els veïns van dir justament això, que sí. Es deixarem un poc més de temps per mirar-se-les, que d'entrada n'hi havia algunes que s'agradaven, altres que hi serien evidentment més exigents, però entenem, jo crec que ho explicava Miguel Ángel, que ahir pues, n'hi ha dos sectors que cada uno tira a un màxim, no? I després pues, tindrem que arribar a un acord, perquè la vida és tot això, és prendre acords. I amb els empresaris, quan pensen reunir-se? En els empresaris també, en este plaç de... Ens hem donat uns 20 dies, no?, fins a la següent comissió d'urbanisme, doncs també vam acordar que se'ls faria arribar la proposta i que es parlaria amb ells. Jo crec que la part més genèrica de tot aquest tema és que aquest ajuntament està complint les sentències. Jo crec que això és un punt més a favor de la tasca d'este govern, la tasca de responsabilitat. Veníem d'èpoques en què les sentències no s'acomplien i eren bochornoses, no?, perquè passaven mesos i mesos sense complir-se. I en esta legislatura hem complit un munt de sentències que moltes ens han fet mal econòmicament perquè han sigut de milions d'euros i això destrossa els comptes contínuament i ha sigut un esforç refer de nou l'Ajuntament després de cada sentència. No? Esta en concret pues, és una més de les que hem complit i en el sentit del soroll vull dir també que hem complit moltes. O sigui, hem complit diferents sentències molt vinculades al soroll i compromisos que havíem pres. Ha sigut un Ajuntament que en este sentit jo crec que evidentment i torna a passar com en el cas concret de la zona SAS segurament no estaran ni contents uns ni contents els altres, però almenys hem tractat de posar mesures per a la convivència en marxa, no? Senyor Gregori. Sí, jo crec que sí que n'hi ha que valorar tres punts de vista diferents. Nosaltres som representants públics, representants polítics, per tant veiem sobretot la visió o la tasca que té l'Ajuntament, que és d'aplicar esta sentència. Després estan les altres dos vessants que han comentat els companys, una banda la part dels veïns, que són els denunciants que van denunciar esta situació, que n'hi ha que recordar que ve de l'any 2008, estem en l'any 2018, han passat 10 anys. I d'una altra banda, la part dels propietaris dels establiments d'una zona que és la plaça Castell, la zona nova de Pabs, que és coneguda, que ja no és tan nova, coneguda, que no és la mateixa fa 10 anys, l'any 2008, que ara, no? Per les circumstàncies també que han passat del temps. Entonces, jo crec que també nosaltres ho vam sol·licitar en la darrera comissió d'urbanisme de la setmana passada, que es quedava sobre la mesa, sobretot perquè faltava reunir-se amb una de les parts. Jo crec que la voluntat d'un ajuntament deu de ser això, crear el consens o intentar consensuar, tot i que els interessos de cadascuna de les parts puguen ser diferents. És veritat que els veïns han guanyat aquesta sentència, és firme i s'ha d'acomplir. El com va a complir-se i el quines mesures són les que ha de marcar l'Ajuntament en aquest consens. Hi ha coses que estan clares. Jo crec que estava ja redactat un poc en el que van passar a la comissió, tot i que es va quedar damunt de la mesa, que era l'ampliació de nous espais, de noves llicències, sinó les que estan són les que són, però no ampliar a noves llicències, i el tema d'augmentar l'horari. Per tots els abús que Gandia, al ser zona turística, en època estival, l'Ajuntament de Gandia li sol·licita a la Generalitat Valenciana una ampliació per ser en horari d'aquest tipus d'establiments per ser zona turística. Això jo crec que és el que no s'ha de poder ampliar, però tampoc se pot llevar un horari que té l'establiment en una llicència que se li ha donat des de fa temps. No? Tot això és el que s'ha d'intentar casar. Després n'hi ha una altra solució que fa temps que està damunt de la taula i que també fa temps que està paralitzada, i és la zona d'equipaments privats. Tota la zona, per a la gent que no entén això d'equipaments privats, és tota la zona on està el club de tennis, tota aquesta zona, que està aquest pai que està urbanitzant-se, on en el seu dia es va plantejar traslladar allí tota la zona d'oci de la platja de Gandia. Això és important que continuï endavant i que se finalitzi, perquè se suposa que allí va
traslladar-se a aquesta zona d'oci, que van tindre menys repercussió, menys molèsties de cara als veïns. Això porta parat un any i algo, i nosaltres hem insistit en què passa ahir i per què està parat. Doncs jo crec que també la gent hem de valorar aquestes circumstàncies. És veritat que fa 10 anys, l'any 2018, aquesta zona era una zona saturada de gent, era possiblement la zona on més acumulació de gent per les nits de zona d'oci n'hi havia. A hores d'ara no és aixina, s'ha repartit a l'oest de la ciutat, n'hi ha també més zones així en Gandia, però tampoc hem d'evitar que en una zona turística com és la platja de Gandia eliminar o vetar aquestes zones d'oci, sí que controlar per al descans dels veïns, no sols veïns a nivell turístic que venen en època estival, sinó veïns també que viuen durant tot l'any en aquesta zona, i és l'equilibri que entre tots hem de buscar i que nosaltres també insistim i volem que des de l'Ajuntament de Gandia se busqui aquest equilibri. Senyor Palmer, l'equilibri, difícil de aconseguir. Sí, difícil no, però m'agrada quan parlem d'equilibri que tothom mire a Ciudadanos, és el punt de l'equilibri. Jo mirava Marina, Jo mirava que té el torn de paraula. Políticament parlant. Bé, ha arribat el moment d'agarrar el bou per les banyes i anem a fer jo feina. Jo no vaig a parlar de pedagogia, sinó d'història. La zona ZAS ja estava damunt la taula en 2007, aproximadament la legislatura de 2007, si jo no recordo mal, però es va actuar en tibiesa des de eixa època. I tot el que es comença mal, pues, evidentment, acaba malament. La resposta a la sentència que tenim té que ser de dos vessants. Per una part l'administrativa i per una altra banda la part tècnica. Però ha arribat el moment en què es té que actuar, perquè els veïns, els propietaris, els ciutadans de a peu estan sofrint este desficaci perquè en el seu dia no es va actuar. De 2007 a ara s'han donat moltes llicències i aquestes llicències probablement no es tenien que haver donat. Com deia Vicent Gregori, tenim que veure com va quedar la zona d'equipaments perquè pot ser una solució. Nosaltres sempre hem defensat el pla general. El pla general, que este govern, per lo que siga, no ha volgut fer. Però si férem un bon pla general, tot això es podia perfectament clavar ahí. Jo crec que ara que tenim una sentència firma que no ens va quedar més remei que sí o sí complir-la i actuar, ja siga per la vessant administrativa o tècnica o les dues a la vegada, que seria lo més raonable, a veure si a lo llarg de la legislatura que ve són capaços de resoldre el tema d'una forma definitiva, perquè això s'arrastra ja fa molts anys. Recorde que en 2007, en la legislatura del 2007, ja va ser declarat aquesta zona ZAS, que hem arribat a on hem arribat perquè no s'ha actuat com es devia actuar en el seu moment. I el seu partit què proposa? Bé, no me diga que li fos ara damunt la taula el programa electoral. Ja ho proposarem. No me diga que tenim solucions. Sí, però alguna solució concreta, per exemple, el senyor Gregori feia referència als horaris. El Partit Popular no veuria bé que es recortaren horaris. Anem a desenvolupar la zona d'equipaments, anem a fer una normativa per a la zona d'equipaments, anem a veure si podem conjuntar totes les sensibilitats i sobretot un bon pla general en què contemple tota aquesta problemàtica. Senyor Picornell, m'agradaria que ahondaren un poquit més en aquestes mesures que han apuntat en la proposta que li faran arribar al jutge. Ja he dit que són la limitació i concessió de noves licències, el control horari, campanyes de conscienciació, però jo el que volia afegir... Control horari... És no donar l'ampliació que correcte, comentava Vicent. Correcte, no donar aquesta ampliació, per exemple. No donar-la, si mantindrien amb una hora menys a comparadament amb la resta de locals de la platja, tindrien una hora més en aquest moment de l'any. En estiu, en hivern no, en hivern tot el món compleix aquesta restricció, és l'horari normal. El que es fa és una ampliació en estiu que ells no tindrien. Però jo volia afegir això, que incidir en que és un problema que s'arrossega efectivament des de fa 10 anys, que fa 10 anys les condicions eren unes i ara són unes altres, que en 10 anys em consta que hi ha hagut locals que han sigut sotmesos a tarees d'insonorització, que hi ha hagut noves medicions, que no es dona els nivells que hi havia, però que enmig està la sentència i que s'ha de complir en els termes que marca el jutge després de la proposta que faça el govern. I volia afegir que en esta legislatura hem arbitrat
totes les mesures necessàries per a fer possible la conciliació de l'oci i del descans. La prova d'allò que dic són les més de 1.000 sancions que s'han imposat per part de la policia local, sense anar més lluny, este darrer estiu, per incompliments de l'ordenança de convivència. No? És a dir, que també està actuant, se no es pot dir que el govern no actua i que està en els braços creuats. Però és evident que el dia que es posa en marxa la zona d'equipaments privats ens llevarem un problema de damunt, els polítics, els que estiguen en el govern en aquest moment, perquè realment és molt difícil aquesta conciliació del dret a l'oci o de l'oci amb el dret al descans. I per què estan paralitzats les obres? Pues estan paralitzades perquè hi ha hagut modificacions del projecte sobre la marxa. Hi ha hagut una que feia referència al tema de les aigües pluvials i del tema del clavegram, que obligarà a fer una actuació en la zona de Clot de la Mota amb una estació de bombeig. Hi ha hagut també una altra modificació, que ha sigut la conversió de la carretera Nazaret Oliva en un bulevard, i tot això ha fet que les obres es retarden, però que estem a l'espera de que, pues jo no sé si encara dins d'aquest any es podran reprendre les obres. Sí, és així, efectivament. Això eren xicotetes modificacions que al final sumaven ja una modificació potent, no? I no podíem seguir en aquesta línia perquè no és legal i no és la forma correcta de fer les coses. Per tant, s'ha fet una modificació de pes en el projecte, no amb el sentit del projecte, sinó tècnicament, perquè hi havia coses que eren inviables i no es podien executar, i això requereix d'un procés administratiu novament, pues, un poc llarg, perquè ha de passar, s'ha de redactar, ha de passar per la Generalitat, ha de passar per les comissions. Sí, esperem que, si pot ser abans de que acabi l'any, aquesta modificació estigui aprovada i puguem reprendre les obres. Crec que el pas important va ser començar-les també. Jo crec que va ser una bona notícia per tots. Ara és cert que el PP insisteix, no?, en cada comissió, en l'estat d'aquestes obres, i nosaltres som els principals interessats en continuar-les, però és cert que, bueno, que les coses han de fer bé, no? De totes maneres, des que es reprenguen les obres i s'acaben, fins que es trasllade tota l'activitat d'oci, poden passar una legislatura, una altra legislatura. O més d'una. No. Sí, en una ja podem veure solucions, ja es pot veure el canvi que tenim en aquesta zona, perquè en 4 anys donen molt de sí si tenim les idees clares. Ja, però també hi haurà empresaris que no voldran traslladar-se a la zona per motius econòmics, estratègics... Tenen una sentència. Sí, però jo crec que hi ha que diferenciar dos coses. La zona ZAS, si no sé correcte el que dic, algú me corregisca, el que decreta és una zona acústicament saturada, però en la via pública, perquè els locals també no n'hi ha que criminalitzar-los, això és igual que en altres zones, tenen una llicència. Per tant, si tenen una llicència és que han complit la normativa, que en aquest cas l'Ajuntament de Gandia els ha marcat per a tindre els seus locals en condicions segons li ha marcat la normativa les administracions públiques, l'Ajuntament de Gandia o la Generalitat. Per tant, el que és dins del local se complix la normativa, perquè si no se complirà, l'Ajuntament en aquest cas tindria la potestat de retirar aquestes llicències o de convidar al propietari a refer aquest local o a corregir això que no tinga en conseqüència. Per tant, així sempre parlem de portes cap a fora, no? Que és on se satura perquè n'hi ha gent al carrer, perquè n'hi ha massivitat de gent al carrer, això genera soroll i per les mesures que se fan se considera que és zona d'as. Quan parlava jo abans de no retirar o de no deixar que llevar-li horari, és perquè la mateixa llicència ja marca uns horaris. Les llicències, en este cas crec que és a través de la Generalitat Valenciana, te marca uns horaris que els establiments d'este tipus, considerats com a pubs o com a bars en altres casos, té uns horaris per a este tipus d'establiment. Entonces, si tu tens aquesta llicència, no pots retirar-li aquest horari, pots no ampliar com fa Gandia per ser zona turística, però no pots retirar-li uns horaris, no pots llevar-li certes coses que aquesta llicència t'estableix. I jo crec que és aixina. El que hem de consensuar i el que s'ha d'acordar són, per exemple, que està parlant el tema de no sé si s'ha parlat, perquè no s'ha parlat en els propietaris d'establiments, el tema de les terrasses que estan a l'exterior, el tema dels horaris, que això s'ha de consensuar amb ells i, evidentment, també amb els veïns, que són els verdaders afectats i que porten des de l'any 2008 en este tema. Per això la importància de que tiren endavant les obres de la zona d'equipaments, perquè ja de per si va passar molt de temps fins que finalitzen aquestes obres, fins a que se traslladen o construïsquen una nova zona d'oci
i que els propietaris d'espaus d'hores d'ara o nous que vinguen s'establisquen allí, per això no podem demorar més aquestes obres. Això sí que és la nostra proposta electoral o no, però sí que aquestes obres s'acometen el més aviat possible. El tema de les concrecions que comentaves, clar, també la sentència dona un marge de diu carrer, no diu carrers exactes, diu límits més o menys físics, i nosaltres tenim que dibuixar aquests límits. I clar, aquesta proposta és també, nosaltres hem agafat la proposta que sentència el jutge, però clar, els veïns voldrien que aquesta zona fora més gran. I també n'hi ha una discordància entre uns i altres per aquesta part que tu dies de concretar de les propostes. Nosaltres proposem el que la sentència ens obliga a complir. Jo crec que també buscant l'equilibri, buscant que també ahir pues, genera un negoci, però evidentment jo crec que el més important és acomplir la sentència, que és jo crec que una aposta ferma per la convivència. I després, pel que deia del PGU, evidentment nosaltres som els més interessats de tots en fer aquesta revisió del Pla General d'Ordenació Urbana, però desgraciadament hem agafat un ajuntament en ruïna. Nosaltres un procés de revisió és un pastón econòmicament, suposa un gasto, una despesa econòmica que ja l'hem patit en aquest ajuntament en altres moments i que desgraciadament aquest gasto no ha repercutit en una revisió del PGU, i això va ser lamentable perquè van gastar molts diners i no va repercutir en una revisió certa i real del PGU. I ara evidentment esta legislatura no era la legislatura per a revisar el PGU perquè n'hi havia moltes altres prioritats, entre elles pagar un deute que ens ha lastrat moltes iniciatives com podia ser la revisió del PGU. Jo discrepe radicalment perquè el Pla General Urbà en els tècnics que tenim en la casa i en unes contratacions externes és el xocolata del loro de lo que s'ha gastat en esta legislatura. És econòmicament és perfectament factible, i si no s'ha fet, ja que dir-ho, ja que reconèixer-lo, és per una qüestió política. Tenc que no comprendre, però jo ho sé de bona tinta, i a més te la tires més llarga. És precisament més Gandia el que més traves a posar perquè no es faci aquest pla general. L'ordenança, com bé deia Miguel Ángel, l'ordenança de convivència és molt important, perquè hi ha que distinguir l'ordenança de convivència en l'ordenança urbanística, perquè molts dels locals en costa que han fet un gran esforç per complir aquesta ordenança urbanística, però clar, l'ordenança de convivència de la gent que està fora en el carrer hi deixa una miqueta que desitjar, i això ja que fer-ho. Si s'haver iniciat, millor dit, el pla general, tindrien molta tasca de feina a avançar per a la legislatura que ve, perquè la legislatura que ve, si Ciutadans té algo que dir, que tot depèn també del resultat, sí que volem agarrar eixe bou per les banyes, pas començar des del minut zero per desenvolupar un pla general que tots sabem que com a molt es podria costar uns 120.000 euros aproximadament, que això per lo que s'ha gastat en coses que no són necessàries en este govern, jo crec que es podria fer. A mi em costa que més que en dia posar totes les pegues que ha pogut perquè això no es tirarà avant. No ho sé. Segur que ho sap. Jo crec que són qüestions polítiques. Era una oportunitat històrica perquè en una legislatura en què ningú té majoria suficient haurem pogut fer un magnífic pla general consensuat en tot, per tots. Hem d'acabar, no sé si per al·lusions o al dir alguna cosa. Sí, jo crec que no compartís gens. És una falta d'experiència la que demostra el senyor Ciro, perquè 120.000 euros ni de llarg val una revisió de PGU. S'han de fer moltíssims estudis. És un procés que pot durar 6 i 7 anys de durada. O sigui, és un procés molt llarg. M'està dient a mi que jo no sé de la meva professió. Per favor, va, en 120.000 euros en 120.000 euros fem un pla general. He participat en revisions de PGU. No sé si vostè ha participat, però sense cap dubte 120.000 euros no val una revisió de PGU, ja li ho dic. No, una revisió no, uno sencer. I sí, que els tècnics de la casa també són molt bons. I clar, i nosaltres, com a més Gandia, clar, som els més interessats. Si és que el model de territori que hem posat en marxa aquesta legislatura no té res a veure amb el model anterior, nosaltres voldríem que això quedara ben lligat en un PGU, evidentment, perquè no torna a repetir-se les situacions anteriors de desfer i de tombar iniciatives sostenibles o bones, no, pel territori. Jo acabo en un mix del que han dit Vicent i Ciro. És de veres que els locals han fet un gran esforç, perquè és de veres, en insonoritzar, que creen riquesa, que donen treball, però no és menys cert, com ha dit Vicent, que el soroll es produeix en el carrer per els hàbits de la gent, perquè fou un encert, però a la vegada un inconvenient, que la gent deixa fumar al carrer i que la gent, pues,
crida massa, i per això l'ordenança de convivència moltes vegades té que ser la senya que utilitza la policia local en aquest cas per acabar amb aquestes postures incíviques. Però crec que al final crec que arribarem a un consens, es presentarà un document al jutge i crec que serà el final d'esta polèmica que ja dura massa anys perquè va començar en el 2008, estem en el 2018, la sentència és ferma i s'ha de complir. N'hi ha una data límit per a complir-la? Jo crec que estem fora de tots els límits, no? Ens quedarem en la comissió mirant-nos a veure si votar, deixar-ho damunt de la mesa podia significar que ens acusaren de prevaricació, no? Sí, però, vaja, en l'ànim de tots està no dilatar més el procés i que en qüestió de 20 dies s'arribi ja a acords puntuals en les dues parts i portar-ho al pleno i al mateix juzgat. Doncs moltíssimes gràcies a les quatre per acompanyar-nos en l'anàlisi. Gràcies. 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 Gràcies.